L'ocupació introdueix color en el gris al ciment de les ciutats. L'ocupació ha posat sobre la taula un problema que ens condiciona la vida diària en els pobles i a les ciutats, que és l'especulació urbanística i com, els poders econòmics i polítics prioritzen el dret a la propietat, que no pas el dret a fer ús d'un espai. Quan ocupem, el que estem fent és defensar el dret a l'ús de les coses, el dret que té la gent de fer servir allò que tenim en el nostre entorn més immediat per millorar les nostres condicions de vida, per tenir espais per la gent jove, pels col·lectius, per discutir, per trobar-nos, per defugir de l'individualisme. Em va semblar un projecte que, a diferència d'altres, era obert, reclamava la participació, que és una cosa bastant novedosa amb els temps que som, que la gent tendeixen a tancar-se als seus llocs tancats. Fins fa poc els joves estan uns a un bar, uns a un altre, uns al carrer, uns al cinema i mai hi ha reunió. Hem guanyat a remoure les consciències. Hem guanyat un espai pels joves per poder-se reunir, per poder cumplir els seus somnis. Vinimos la primera vez aquí al Casal, que nos dejasteis una sala para hacer una reunión. Nos gustó mucho la actividad que hacíais, los niños, cómo se encontraron aquí nuestros hijos. Nos gusta la implicación que tenéis con los vecinos. El hecho de ocupar un espacio que creo que és de tots. La recuperació de l'espai, la possibilitat de que no hagi caigut l'especulació, no? La possibilitat també de que la Iglesia ara digui que farà alguna cosa, no? Vosaltres mateixos ja heu destapat dos projectes que no existien. Un, la remodelació d'això, i l'altre, un projecte que té l'Ajuntament, també. Si no haguéssiu fet res, ni siquiera hi hauria això, potser, no? Els casals autogestionats són punts de trobada de gent molt diversa. Des de la gent que defensa una manera més humana d'entendre els carrers i l'espai públic, fins a la gent que defensa el territori i la sobirania ecològica o alimentària, fins a gent que pensa que altres models educatius són possibles, que el món del treball ha de canviar. I tota aquesta gent que vivim disgregada, normalment en els centres socials ocupats trobem un punt de contacte, de conèixer-nos, de barrejar, i a partir d'aquí de definir i en el fons de promoure iniciatives de cara a canviar les coses. Molta il·lusió per part dels joves i moltes ganes de tenir un espai propi on organitzar-se. Jo crec que si es perd això, com vosaltres dieu, perdreu una mica el dret a somiar, no? I somiar és la base per començar a pensar com volem que sigui el món.